Bona tarda a tothom. Benvingudes i benvinguts en aquest debat que organitzem des d'Estat Creuers Veïnats pel Decreixement Turístic. Moltes gràcies per haver vingut. Primer de tot, hem de dir que una de les ponents, que és la Carrie Caro d'Alba Sud, finalment no ha pogut venir perquè s'ha posat malalta avui al matí. Li ha sigut molt de greu, però no hi serà. Ens hauria agradat comptar amb la seva presència perquè Alba Sud ha pensat molt de quina manera pot haver-hi un turisme responsable, de quina manera pot haver-hi un turisme alternatiu, que sigui per les classes populars, etc. Però no podrà ser. En canvi, li hem demanat d'urgència al professor Paolo Russo si podia venir i molt amablement ho ha dit que sí. Moltes gràcies. Llavors, dit això, si us sembla bé, faig una mica de presentació de les persones que debatran avui sobre si existeix un turisme sostenible i després faig una mica d'introducció, una mica quatre reflexions que han anat sortint, que han anat escoltant del nostre moviment, del nostre col·lectiu i després ja passem a les preguntes del debat. I si al final de l'acte doncs, teniu ganes de fer preguntes, que és una cosa que acostuma a passar, doncs suposo que estaran encantats de respondre-les, d'acord? Llavors, aquí tenim en Jaume Salvat, que és professor associat a l'àrea de Geografia Humana del Departament de Geografia de la URB i imparteix assignatures vinculades al desenvolupament de les àrees rurals i urbanes en el grau de Geografia i Territori, no? I a més, compartiu un màster de turisme, d'enoturisme, amb el Paolo Russo. Llavors tenim el Paolo Russo, que ja és un ben conegut, professor també de la URB i coordinador del programa de màster en gestió de les destinacions turístiques. I al final tenim el Bernat Lavaquiol, que és enginyer agrònom i enginyer forestal i actualment realitza un doctorat en sensors i automatització agrària. Ha estudiat els canvis en l'especialització productiva capitalista al Pirineu, és portaveu de la plataforma dels Jocs Olímpics i també una mica, digués, afectat pel turisme rural, no? Bueno, i ara també suposo que també és candidat per la CUP per la votació de Lleida. Molt bé, dit això, nosaltres quan vam començar com a col·lectiu ens uneix evidentment la lluita contra els creuers, la gent que ens vam trobar, va semblar que els creuers de la ciutat de Tarragona no hi tenien lloc, ni aquí ni enlloc, no? En general, i em semblava que reflexionant sobre el tema dels creuers suposaven una mena d'exacerbació del que és el turisme, que representa, des del nostre punt de vista en general, doncs, contaminació, destrucció simbòlica dels llocs, gentrificació, precarització i massificació, això en general, de vegades hi ha excepcions, grates, etc. Llavors, pensant en el... ens va semblar que no només havíem de parlar de creuers, sinó que també havíem de parlar de turisme i per això ens vam posar Veïnat pel Decreixement Turístic. Llavors, en debats interns del col·lectiu, però, ens trobem diverses sensibilitats respecte a què entenem per decreixement turístic. Què ha de decreixer? Què creiem que ha de decreixer del turisme? La precarització que genera? La distància que es recorre? La contaminació que genera? La presència i abús dels espais públics i fins a on hauríem de fer de créixer, no? La resposta lògica seria que hauríem de fer de créixer fins a un punt que fos sostenible tant socialment com ecològicament, etc. Però entenem que no és tan senzill perquè si ens posem a mirar dades veiem que només el 4% de la població mundial va creuar fronteres el 2022 per fer turisme, només el 4%. Perdó, que més del 30% de la gent que viu a Catalunya no pot anar enlloc, no va poder anar enlloc el 2022, diguem, no va poder fer turisme. Si mirem el cas de Mèxic, és al revés, només el 30% de la gent de Mèxic va fer turisme i molt d'aquest va ser intern. I tot plegat, només el 4% de la gent que fa turisme, només el 4% de la població mundial travessa fronteres per fer turisme, però el turisme genera el 8% dels gasos d'efecte hivernacle. Llavors, potser hem de parlar d'una mena de privilegi i no tant d'un dret. I no té algun lligam amb alguna cosa colonial? Per acabar, al col·lectiu hi ha diverses sensibilitats respecte a com hauria de ser sostenible o com hauria de créixer el turisme. Alguns
creiem que s'hauria de regular i que hi han d'haver propostes tant individuals com col·lectives. D'altres creiem que s'hauria d'abolir d'alguna manera perquè les estructures generades ja no es poden canviar. Però com que tampoc tenim respostes clares i no sabíem, ens trobàvem que una proposta sobre quin turisme volem donar com a col·lectiu estava oberta, vam pensar que la millor manera de resoldre-ho era convidant persones que hi han pensat i que ens poden donar una mica de llum en aquesta reflexió. Si voleu, comencem el debat. Sí? Jo tinc unes preguntes, hem fet unes preguntes, però suposo que el debat es donarà d'una manera orgànica, per tant, començo a plantejar una pregunta i a partir d'aquí anem fent. Si veig que algú s'allarga molt, sí que faré lleugerament de moderador perquè l'altra gent pugui dir la seva, i si veig que una pregunta s'allarga molt, també la tiro endavant. Val? Volia començar preguntant-vos quin és el sentit del turisme? I per què creieu que hi ha turisme? És una pregunta potser una mica abstracta i una mica oberta, però em sembla interessant no mirar-ho des del punt de vista pràctic o des del punt de vista de la regulació, sinó des del punt de vista potser més antropològic. Endavant. No sé si em toca començar a mi, és difícil. Bueno, és difícil respondre-ho fàcil, no? Jo penso que va molt lligat a com som les persones. És a dir, les persones són curioses i això ha fet que ens hagin convertit pràcticament en una plaga. És a dir, s'ha anat a moure i la gent vol saber què hi ha dalt del cim, què hi ha al darrere d'aquelles muntanyes, que hi ha... I això d'aquí ho portem molt interioritzat, no? L'altra cosa és que el turisme també respon a unes conquestes socials. És a dir, abans ho deia ell, i el turisme es pot fer en el moment en què tens unes capacitats econòmiques per fer, no? Quan Berlín al segle XVIII va escriure la teoria de la classe ociosa, doncs ja deia que la gent ociosa era la gent que tenia capacitat i havia de dedicar aquest oci a consumir coses ostensibles, coses que no serveixen per res. Bueno, no serveixen per res, però que havien de donar un cert prestigi social. No? I això d'aquí, doncs encara, penso que encara s'arrossega, en el sentit de que també el turisme ha de ser una activitat que entre el nostre entorn ens dona prestigi social i ens el dona en funció d'allò que fem o d'allò que visitem. I aquest això que fem i això que visitem és una qüestió que va molt en funció del nostre cercle de relacions, no? I que no és per tothom bo. Per això també hi ha els conflictes, no? Sempre el nostre turisme és el bo, el del veí no és tan bo i el de l'altre és dolentíssim, no? Però l'accés a poder fer turisme és un element en què últimament s'ha posat com a escala social com un valor en què la gent és incapaç de renunciar-hi. No hi vol renunciar si ho pot fer, no? I es dediquen esforços molt grans a poder estalviar fins i tot per fer turisme. I fer turisme amb coses que dins del seu entorn social valen la pena. Jo segurament m'hi estic més amb això, però penso que, no sé, Paolo, si vols dir alguna cosa més en aquest sentit. I si em sembla d'aprofundir per això, ja aprofundim, eh? Jo crec que això és molt correcte, és una demanda social que va emergir amb la creació de la societat moderna i que s'ha reproduït en la societat contemporània. No crec que... I poden haver distincions que ens portin a fer juïcis de valor sobre el turisme, però no crec que podem analitzar el turisme com un fet social com una cosa negativa i positiva. És una cosa que és immanent a com s'organitza la societat. Hi ha distincions a la història del turisme, a la història de la sociologia. És un instrument que, si l'utilitzem bé, pot millorar les condicions de vida de les comunitats locals, i si l'utilitzem malament, doncs l'empitjora. I la dificultat de tot això és que moltes d'aquestes externalitats negatives del turisme no són només del turisme. És a dir, que els temes de la precarietat laboral no són exclusius del turisme. El turisme potser els agreuja en alguns casos, però també hauríem de fer una reflexió de
com som capaços de generar altres tipus d'activitat que tinguin més valor afegit, no? I amb el turisme, doncs, d'alguna manera ho aboquem tot cap allí, no? Amb això no vull dir, és a dir, estic totalment d'acord amb tu, però que la dificultat de parlar amb el turisme és que hi ha molts matisos amb les coses, no? I el que sí que és veritat és que el turisme no deixa indiferent les comunitats receptores. I això també és pel bo i pel dolent. Jo recordo com amb el franquisme el turisme era una alenada d'aire fresc. Veure que hi havia gent diferent, que tenia actituds diferents i que tenia sistemes diferents, ostres, ens va fer veure en moltes generacions que hi havia un món diferent que també era possible. I aquí hi ha aquesta lluita entre l'autenticitat i la inautenticitat, com això ho transforma, com aquest món global també homogenitza moltes les coses, però això passa en tots els camps, no? També passa amb l'agricultura i també passa amb l'indústria. Vull dir que no és fàcil d'acotar tot això, no? Hi ha aquesta contradicció que ens hi trobarem sempre, no? Hi ha una visió que García Cantuini anomena una visió paranoica del turisme i una visió utilitarista, no? La paranoica és aquesta de que l'activitat turística ho destrueix tot, destrueix les comunitats locals, i hi ha raó amb tot això, no? Que va dir la visió utilitarista, que diu, home, també és una manera d'aportar diners en aquests llocs, com han posat en valor molts recursos, museus, hem activat centres d'interpretació, hem ajudat a que cellers doncs, tinguin altres activitats i que la gent també es generi economies positives, etc. I aquesta contradicció hi és en molts camps, no? I aquesta tensió entre l'un i l'altre a mi em sembla que és el que ho fa interessant, perquè les coses no són blanques i negres o negres, no? Sinó que depèn del moment, del lloc, de la manera, i aquí és la gràcia, no? De fer aquestes reflexions amb... La pregunta, és el turisme sostenible? No. Però és que potser la humanitat no és sostenible, no? I el turisme no és sostenible. El que hem de reflexionar és a veure com podem fer coses perquè sigui més sostenible, no? Jo comparteixo també aquesta reflexió crítica sobre el greenwashing, sobre el turisme i el turisme sostenible. Estic totalment d'acord amb això que ha dit el Jaume. El turisme sostenible en si no existeix. Hi ha molts pocs llocs al món on poden demostrar que si tenim en compte de totes les dimensions que normalment se fa servir per fer un judici sobre la sostenibilitat del turisme a nivell ambiental, a nivell social, a nivell cultural, que poden posar-se la banderita de turisme sostenible, i sempre són llocs, nacions o regions on la pressió turística és molt baixa. Nova Zelanda, Noruega, Canadà, sí que hi ha llocs d'aglomeració, no? Però poden dir que tenen una bona gestió de turisme perquè són capaços de redistribuir costos i beneficis del turisme amb eines polítiques, també, però no han d'enfrontar-se amb la dimensió i la dependència extrema del turisme que tenim, per exemple, les nacions i regions i ciutats del Mediterrani. Llavors, aquest és un... I tampoc jo comparteixo molt tota la retòrica del turisme responsable. Estic segur que, perquè els conec, que el Massut, quan parla de turisme responsable, parla d'una responsabilitat de que se construeixen les pràctiques d'empresa, sobretot. No li estan demanant al turista de portar-se bé. No ha d'això, i no hauria d'anar d'això. Perquè una de les coses que s'inventa el capitalisme neoliberal moltes vegades és de treure la responsabilitat de la indústria i passar-la als consumidors, que és això que als consumidors i als petits empresaris, que és allò que ha passat, per exemple, amb Airbnb, que ha transformat la classe mitjana de les ciutats europees en classe especuladora. Jo sí crec que
parlant d'aquesta distinció entre el fenomen social del turisme i l'indústria de la promoció de lloca i de la venda de lloca, que allò que s'ha de veure de trobar un nou consens social sobre el que fer és la regulació. La regulació de la producció i de l'oferta. La gent pot viatjar, no fem ningú de cap judici de valor sobre què fan quan viatgen, però la infraestructura i el servei i l'ús del territori que serveixen a aquesta demanda ha de ser regulada, perquè d'allò que es tracta el turisme és de vendre un lloc, i el lloc és un bé comú. I la venda, la promoció del lloc suposa una transformació que lo fa menys, més o menys, moltes vegades menys vivible per la gent que hi viu i hi treballa. És veritat, el turisme ofereix una oportunitat econòmica de mobilitat social ascendent per llocs que a vegades són molt necessitats, i ho vam veure a les grans ciutats europees i després al món rural, anys 70, 80, 90, quan hi havia un sector important de la ciutadania que havia perdut llocs de treball tradicional i s'ha reposicionat en el mercat de treball en la nova ciutat turística neoliberal de la transformació, de la beautification, com es diu, no? Però és una qüestió de contextos, de ciclos de vida, de maturitat, de números, com aquesta promesa de mobilitat social ascendent se manté en el temps. I el que vam veure, i estic d'acord amb el punt de la crisi i de les mesures d'austeritat i de la liberalització de moltes coses que tenien a veure amb el camp establerta de la ordenació territorial, de la ordenació d'usos comercials de les ciutats en aquest any, va fer que els beneficis derivats del turisme per les classes treballadores se'l menja la inflació de valors immobiliaris, de preus de les commodities i de totes les els problemes de viure en un lloc on hi ha una fort pressió a l'espai públic del turisme. Això va passar, primer de tot, va passar a les petites ciutats històriques europees, després s'ha arribat a les grans ciutats i ara s'està transferint al món rural. Llavors, perfecte que el turisme generi llocs de treball, però si amb el salari que guanyo o els beneficis que directament capto amb l'economia turística del meu poble no hi puc viure, perquè la meitat dels apartaments estan en lloguer de temporada i els valors de totes les altres coses fan que el meu salari no sigui suficient. Això clarament té un punt de fet, nosaltres quan fem recerca ara sobre aquestes coses, sobretot estudiem els patrons residencials a les ciutats turístiques i a les regions turístiques. Qui s'ha hagut d'anar-se'n i ha pogut mantenir potser la feina al lloc turístic, però ha hagut de desplaçar-se a viure en un altre lloc, amb tot això que això comporta per la qualitat de la vida i de les relacions familiars i dels temps d'oci. Llavors, s'ha de regular. S'ha de regular l'oferta turística, però encara no estem en un moment de consens social sobre el fet que el turisme és una activitat molt contaminant, tant físicament com econòmicament i socialment, i s'ha de posar-li un fre. Les dues dimensions crítiques, i després me parlo, que són relativament recents, quan analitzem aquest fenomen, són clarament el tema de la financialització de l'economia, que el camp del turisme vol dir apartaments que eren per famílies que passen a ser apartaments vacacionals, on l'habitatge és una qüestió fonamental, que justifica el fet que hi hagi una comunitat que deriva beneficis del turisme, i l'altra, l'extrema precarització laboral. El turisme segueix sent un sector, ja, com dius tu, potser algunes dinàmiques accelerades respecte a altres sectors econòmics,
però és un sector econòmic on la precarització laboral és estructural, per ser un sector de forta temporada, molt feminitzat, amb treballs molt, diguem, durs físicament per fer-la, i que és molt atractiva per una força de treball global mòbil que pot arribar a un lloc molt bé, però després no pot mantenir-se en aquest lloc, amb una fort component també d'informalitat al mercat de treball, que és un tema que no s'ha encara resolt. Avancem una mica. Ja ho has començat a esbossar, Paolo, però crec que ja ens hem saltat uns dels punts. Quines alternatives viables? Perquè moltes vegades es parlen d'alternatives. I una cosa que m'hagués agradat comentar a la Carla Galbassut avui, no? Que proposa una alternativa, però a vegades costa de saber si és viable. Quines alternatives viables teniu per al turisme, tenint en compte els problemes que heu assenyalat, no? Que són, si més no, la precarització, la desertificació, el fet de la contaminació, el fet de la massificació dels espais. I potser m'agradaria que comencés el Bernat, que és el que fa més estona que no parla. Sí, a veure... Si ets el Bernat, Víctor? Sí, sí, vull dir, com sentim moltes coses, a mi m'apassiona el turisme, aleshores com... No, intentaré com fer-ho breu i el menys desordenat que pugui, i després una mica de proposta, eh? Clar, primer m'han dit que jo soc de la visió paragònica i no... Això t'ho dius tu. Sí, bueno, ja m'han situat aquí i, bueno, paranoica, doncs el nivell de paranoia d'una persona que viu a una comarca que no té cap pista d'esquí, vull dir que és una comarca que és predominantment el lloc per excel·lència de les cases rurals. El turisme que tenim bàsicament és de turisme rural, i hem estat 2 anys per trobar una casa entre 3 persones per poder-la pagar on anar a viure. Clar, nosaltres anàvem a llogar les cases i ens deien, bueno, podeu estar i al maig marxeu i torneu a venir a l'octubre. No, és que jo visc i treballo aquí, no puc marxar. I això en pobles de 50 habitants, petits, i al mateix moment és una comarca com l'Alt Urgell, que no té cap pista d'esquí, el 80% de l'economia és a sector terciari, amb unes feines de molt mala qualitat. La feina turística és la que està més mal pagada. Té uns índexs de rotació altíssims. El sector turístic s'aguanta perquè hi treballen dones que els hi paguen menys, estudiants i immigrants. No és un model econòmic de futur per tenir una vida plena per poder desenvolupar amb la nostra vida. Després, clar, es defensa el turisme perquè ens ha permès obrir centres d'interpretació i museus. Clar, perquè és un element que és necessari per realitzar l'atracció turística. Vull dir, s'han agafat elements del passat disgregats que igual ens han transversat, com és el Museu de les Trementinaires a Tuixent, se'ls dona la volta i es fa servir d'element d'atracció turístic per generar un simbolisme que és el que necessita la indústria turística per viure. D'altra banda, hi ha una incompatibilitat molt clara entre sector primari i sector terciari, és a dir, entre turisme i agricultura. Per què hi ha aquesta incompatibilitat? Hi ha alguns jocs d'èxit, com el turisme gastronòmic a la Garrotxa, jo crec que han fet una bona combinació entre sector primari, entre agricultura i turisme. Però el que passa de manera predominant és que hi ha una incompatibilitat. Per què hi ha una incompatibilitat? Perquè vivim en un món que nosaltres ens han dit que nosaltres al cap d'entrada hi tenim ficat la teoria de la taxa del multiplicador turístic. Allò que ens diuen que si tu inverteixes un euro en turisme, a la societat en guanya molts més.
perquè el mecànic, perquè no sé què, perquè accelera tota l'economia. A l'hora de la veritat, el que ens trobem és al revés. Hi ha una competència pels recursos. Si, què són recursos? La terra, si l'ús del sol és pel turisme o per l'agricultura, què és un recurs? L'aigua. Si l'aigua és pels hotels de 5 estrelles o per qualsevol activitat turística, no és per l'agricultura. Si, què més són recursos? El capital privat. Si la inversió és en una cosa, no és en l'altra. La subvenció pública. Poc es parla de la subvenció pública al turisme. El 80% dels pressupostos de la Generalitat pel Pirineu, la inversió productiva se'n va al turisme. 80% de la inversió productiva se'n va en un sector econòmic que no té futur, que ens dona precarietat, que ens fa augmentar el preu de l'habitatge. Tu imagina't fotre el 80% de la inversió en agricultura i en una indústria de la transformació i en recerca i en innovació, podríem tenir un Pirineu viu, no condemnat a pobres tancats durant tota la setmana i col·lapsats al cap de setmana. Llavors, també hi ha una competició per la subvenció, molt de subvenció que anava a l'agricultura, ha passat al turisme. I després també hi ha un problema de classes socials o... Com ho diria? Si tu ets un pagès, no tothom sap fer de pagès. És molt difícil produir llet, produir cereal, produir... És una feina. Tu ets el tens un ofici. Quan tu deixes de ser pagès per anar a treballar al sector turístic, ets molt fàcilment reemplaçable per immigrants i per dones i per gent que cobre molt menys que tu. Aleshores, tota aquesta gent perd una posició social que tenia a la societat per anar amb una altra que fàcilment caurà i l'empobrirà. I això està vist que la política de la Generalitat ha anat molt en la línia de amb pagesos, complementeu la vostra activitat agrària, que no us dona, que és deficitària, combineu-la amb una casa rural. La gent que ha fet això, al cap de 5 anys, no té activitat agrària i només té... Perquè la vendrà una promotora immobiliària. I té casa rural. I ja per anar acabant, una altra cosa molt important en un context de canvi climàtic és la gestió del territori. Vull dir, per una banda, una sequera o una escassetat d'aigua molt gran, i d'altra banda tenim uns problemes d'incendis forestals molt grans. Hi ha uns geògrafs que treballen amb mi a la Universitat de Lleida que han analitzat com evolucionen els boscos, l'efecte de l'aparició d'infraestructura turística en relació als boscos. Què entenem per infraestructura turística? Cases rurals, hotels, pistes d'esquí, carreteres pensades per portar turisme. A la que apareixen infraestructura turística, tots els camps del voltant que abans eren cultivables ara esdevenen un bosc incontrolat. I això fa augmentar el risc d'incendis forestals de manera desorbitada, perquè si nosaltres volem tenir un territori gestionat que gestione l'agricultura i la ramaderia extensiva, ens fa falta ramaderia extensiva per reduir el combustible que hi ha als boscos, perquè es mengen el fi, que és el que crema, i perquè ens fa falta un mosaic agrícola que els bombers es puguin recolzar en aquests espais que fan de tallar focs entre la massa forestal. Aleshores, per mi, des d'aquesta visió... És igual, no faig broma. Ens porta precarietat laboral, als pobres, als jefes dels grans hotels en treuen molts diners, perquè a part d'aquestes subvencions, moltes coses de Lidl i Feder els hi paguen el 50% de l'hotel. Si tu fas un hotel, el 50% te'l paga la Generalitat o els fons de la Unió Europea, paguen malament els treballadors, doncs clar, tenen uns índexs de benefici de l'hòstia. No han de fer publicitat, perquè la publicitat els hi fa a la Generalitat fent uns Jocs Olímpics, fent el màrqueting territorial, que si la Vall de Boí que toca el cel, que si no sé què, les estrelles. Ho paguem entre tots. I ens porta problemes ambientals. Dit això, hi ha d'haver turisme. Turisme, ens agradi o no, n'hi haurà. Per exemple, jo penso en el Pirineu. El Pirineu és preciós. Turisme n'hi haurà, i que n'hi hagi, amb la seva mesura, no és cap problema, ja ens va bé que n'hi hagi. Però en lloc de gastar tants i tants i tants diners en fer promoció turística, pensem com ordenem el sector turístic, que està desorbitat. I aleshores jo vaig amb aquesta línia de turisme n'hi haurà, ens agradi o no, a mi ja n'hi hagi una mica, ja m'agrada, però hem de pensar en el futur dels xavals que fugin, que puguem viure el país, que puguem veure les nostres comarques i que no sigui un polvorí, que ho puguem gestionar al medi ambient.
No, veus, ara ja has anat a la part utilitarista. Però no, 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 a veure, és que aquí es barregen moltes coses, perquè això no dic que es barregin, perquè... però, per exemple, parles d'una cosa que a mi em toca molt de prop, no? Que moltes d'aquests problemes venen per la precarietat de l'agricultura i de la capacitat de generar rendes de l'agricultura. I que la gent ha marxat no perquè no els hi agradés la feina, que també era molt dura i fins i tot tenia un punt de precari, no? Però si no hagués tingut precisament aquesta... hi hauria altres activitats. Per això el turisme a vegades posa com la solució de tot. I a mi m'agrada, quan faig classe de turisme, dir que el turisme és una eina i està bé que n'hi hagi a tot arreu, però el turisme no és obligatori, perquè el turisme també té externalitats negatives, com la industrialització. Si tu una zona rural la vols industrialitzar, doncs, bueno, té externalitats que dependrà de com es faci, no? No és millor quan ho fas. I aquesta activitat també, una de les coses que han passat, és això, no? Ja ho heu dit vosaltres, que al final tot s'ha fet turista. I tot és objecte turístic, no? Han passat d'unes zones turístiques a que qualsevol indret pugui ser turístic. Sí. Les alternatives. No, les alternatives precisament és identificar bé quins són aquests problemes. Per... El que hem vist és que quan han millorat les comunitats rurals a través del turisme és quan el turisme ha estat fet precisament per aquestes comunitats, quan es controlen aquestes comunitats. És a dir, el turisme en pic es massifica o passa a una altra dimensió és quan es perd el control sobre aquesta activitat, no? Així, i precisament el turisme sostenible, el turisme amable, doncs passa precisament per reduir la dimensió de les activitats turístiques perquè hi hagi més control des de els autors i des de l'activitat local. I una pregunta? Sí. Estic d'acord amb això, però la dinàmica és turistificació. Aleshores, com podem parlar de... És a dir, estem parlant de que amb aquest grau de turisme que hi ha allà l'anem a ampliar una mica més en turisme sostenible, o fem una regulació del que hi ha allà per reduir-lo i el que hi ha i el fem sostenible? Jo és que a vegades penso, quan jo vaig néixer, el 3.000 milions d'habitants, i ara n'hi ha 8.000 milions. I hi ha molta més gent i molta més gent que vol fer activitats distintes, no? I no podem pensar en el món sense tindre en compte aquestes coses. Com també en el futur, doncs, bé, ara els grans proveïdors de turisme són societats que demogràficament no creixen. I les que creixen, i les que creixeran, i no sé això què passarà i com passarà, doncs és Sud-amèrica, és Àfrica, és el sud-est asiàtic. Vull dir que a vegades que perdem una mica la dimensió de les coses, perquè ara les ciutats, que a mi em sembla que si el turisme és insostenible, les ciutats encara molt més, no? Però és un fenomen això de que la població ha crescut molt i a més s'ha anat a col·locar tot, gairebé molta gent al mateix lloc, no? Això d'aquí tensiona molt en recursos i coses. En la mesura que la classe mitjana, és allò que dèiem abans, és que tothom vol fer. I a mi em sap molt de greu quan una senyora que treballa a Manchester netejant cases i que mira novel·les per la tele i veu una palmera amb una platja de sorra blanca, per ella allò és el paradís. I hem creat aquest imaginari i la gent vol accedir al paradís. I per uns altres el paradís és el Pirineu. I per altres el paradís és el Priorat. O per altres avui és el Pirineu, demà és el Priorat, passat demà és Benidorm, i perquè també passa això, no? Perquè la gent fem coses distintes en distints moments, no? I penso que és molt complicat tot plegat, però si identifiquem bé quins són els problemes, els podem atacar. I aquí hi ha una idea que és això, com ho fem, no? Abans el Paulo parlava de regulació, jo penso que sí, que moltes d'aquestes coses s'han de regular i ens hem d'atrevir a regular-les. Ara domina una cosa que se'n diu el paternalisme llibertari, que és aquest concepte de que llibertari va associat de que la gent ha de fer allò que vol fer, és a dir, que és lliure de triar a què fa o no fa, és a dir, al final són les persones que, per molta publicitat que rebin, hi ha persones que decideixen fer un creuer, o anar a París, o anar a Venècia, no? No els obliga ningú. I per altra banda, el paternalisme és allò,
com podem fer per incentivar que vagin a un lloc o vagin a un altre, que és quan l'administració pública, en comptes de regular i posar impediments, el que fa és intentar això, no? Ostres, per què dispersem el turisme, no? Jo estic pensant que amb aquesta lectura potser hem de sacrificar alguns llocs. Potser ha arribat el moment en què dic, escolta, potser la Rambla de Barcelona ja mai més serà la Rambla. Potser hem d'agafar i distribuir els problemes cap a altres llocs, o els acotem perquè la gent no deixarà d'anar a la Rambla, no deixarà d'anar a la Sagrada Família, no deixarà d'anar al Parc Güell, bueno, o hi posem una tanca. O, bueno, diem, escolta, què hem de fer? Que acabat tot el problema aquest el distribuïm cap a tot arreu? Que els problemes d'habitatge s'incrementin a tot arreu? Bueno, és una de les reflexions que també ens hem d'anar posant al damunt. Alternatives, quan parlem de models alternatius, normalment venen al cap economies turístiques alternatives, no? Models postcapitalistes basats en la economia circular, que són petits, o sigui, permetiria una transició d'una part molt petita del fenomen turístic mundial, perquè són economies autocontingudes, d'una manera. Hi ha gent que està, no només que està fent, sinó també que està reflexionant sobre quan gran pot ser una transició. Ho vam veure quan va començar l'economia col·laborativa en l'hospitalitat. No Airbnb, no té res a veure, però els intercanvis de casa, el couchsurfing, les xarxes que existeixen de turisme voluntari, que també tenen una zona oscura, però igualment se situen com models alternatius, que però no substituiran el turisme de massa i la indústria turística. I després hi ha solucions polítiques en el camp de la regulació que poden tenir la esperança, bueno, quan se decideixi de moure-se en aquesta direcció, poden mitigar les externalitats generades per el turisme, poden redistribuir els costos socials del turisme i poden d'alguna forma limitar la conveniència que té el gran capital d'invertir en el lloc. Com se gasta la taxa turística a Catalunya és un tema clar. Se gasta en promoció, en lloc de gastar-la en promoció, gastem-la en revertir als barris de Barcelona o al món rural la petjada ecològica del turisme. Com se taxa l'activitat turística? Venim d'un model on el punt de taxació és l'hotel. Però del moviment turístic contemporani, la gent que va a l'hotel és una part molt petita. També hi ha visitants un dia, hi ha la gent que està amb amics, no? Llavors s'ha de repensar models d'extreure un valor que correspongui a la petjada socioeconòmica del turisme i reinjectar-la en els barris. S'ha de regular el mercat del treball. Se fan reformes, però no estem en un model neoliberal, per qual, o sigui, aquestes transicions postcapitalistes s'entendrien en una transició de l'economia cap a un model alternatiu al capitalisme i són molt limitats dins del marc del capitalisme. Hi ha casos interessants en què la classe mitjana s'adona que està començant a sofrir els efectes negatius del turisme. Llavors hi ha girs polítics i ho vam veure a algunes ciutats europees, començant amb Barcelona, en un determinat moment de crisi, arribada de Airbnb, creuer-se, no només a la classe treballadora de Barcelona que està afectada, sinó també a la classe mitjana que té una casa a la Rambla o al barri gòtic i ha de conviure amb el turisme massiu. Llavors, en aquest context decideixen de donar-li un gir, no? I ara hi ha casos interessants, per exemple, Amsterdam, que prohibeix el turisme de creuers a la ciutat,
ciutats que prohibeixen totalment el lloguer turístic, Nova York, Berlín, en part, però jo crec que el capitalisme neoliberal desglossat en turisme té una gran capacitat de reinventar-se, de reorganitzar-se, de trobar noves avenides d'avingudes d'especulació que al final toquen el viure comú, els béns comuns, i les administracions són molt lentes a reaccionar a tot això. La regulació de pisos turístics que s'està promovent al Parlament de Catalunya ara és corrompedora respecte a totes les regulacions europees. Jo estic convençut que mai arribarà a aprovar-se. Però si fos així, seria un cas d'un país que s'està donant que allò que semblava que li convenia a la classe mitjana ja no li convé. I canvia d'orientació. I potser s'hauria de fer molta pedagogia, i jo insisteixo que també els acadèmics, els investigadors, tenen una gran responsabilitat d'agafar política o de ser política i d'utilitzar la informació, les dades, sobre allò que està passant en el debat polític. I és molt difícil, i vinc d'una experiència per mi que va ser bastant decepcionant, de fer un projecte europeu gran sobre aquestes coses amb la Comissió Europea, que m'obliga a pensar en terminis de difusió, d'utilitzar resultats per influenciar polítiques, etc. Però que això és molt, molt, molt complicat. I això me fa pensar que a vegades aquests moviments que semblen tontos, el moviment antiturístic, la resistència gairebé paranoica al turisme, tenen un element de racionalitat. És a dir, no som nosaltres que hem de resoldre el problema pensant als màxims sistemes. Senyalem que hi ha un problema i enfront a aquest problema ens oposem. I després que se busquin solucions a això. Jo per mi tot el debat sobre creuers, sobre adroc, sobre macroprojectes, sobre extensió, com se pot parlar de l'extensió de l'aeroport de Barcelona durant una pandèmia i durant una crisi climàtica. O sigui, com es pot partits que tenen el programa escrit en 44 llocs la transició sostenible després dir nosaltres votem el pressupost només si hi ha l'adroc de l'aeroport? No és possible. Com guanya això amb el consens social que hauria de tenir? Això per mi és incomprensible i és una cosa que molt activisme i molta pedagogia. I és que sempre el tema aquest de la sostenibilitat, a mi m'agrada recordar que qui el posa sobre la taula és Norman Borrell, quan presenta aquest anàlisi del futur del món comú, que posa un element clau per definir la sostenibilitat, que són els factors ambientals. I en canvi, nosaltres expliquem la sostenibilitat com un formatge, no? En què hi ha la part ambiental, hi ha la part social i la part econòmica. Clar, el formatge aquest, com que la part econòmica sempre és tan important, aquella, i la que s'aprima sempre és la part ambiental, no? És la sacrificada. Però com que són totes tres i estan en equilibri, com que no poden sortir de dins del formatge, doncs entenem la sostenibilitat així, no? Jo penso que la sostenibilitat precisament és que la part ambiental és el fonament, és la base. Si això, i és el que va posar de manifest, si això es trenca, tot el demés no s'aguanta. No es generaran llocs de treball, la societat, i aquell factor que no sé si l'has anomenat qualsevol de vosaltres dos, que és l'hora de pensar amb el factor social, però també amb el factor cultural. La sostenibilitat també vol dir que els llocs estan vinculats a una cultura, a una manera de ser. I quan deia que el turisme no ho deixi indiferent, però també és la gràcia, quan visitem un lloc, no pot ser un lloc sostenible si no som capaços de que puguem entendre aquelles estructures culturals, socials, de relació que hi ha amb aquell lloc, no? I això d'aquí també és fonamental. A l'hora de fer un millor turisme, jo sempre reclamo precisament aquestes identitats culturals, és a dir, la cultura pròpia del lloc, és que si no, de què serveix
Fer turisme és una activitat essencialment geogràfica, en què vas i visites llocs, i els llocs és un medi físic, però també és un medi social, cultural i humà, i aquest d'aquí s'ha de posar en valor, i les comunitats receptores també han de tindre aquesta actitud de posar-lo en valor. No? Quan la cosa es fa tan gran és molt complicat, perquè la gent es mou per estereotips, i ens movem per estereotips, no tenim la capacitat de conèixer molt bé els llocs allà on anem. No? Aleshores, jo penso que des de la política ha de ser molt més atrevida a l'hora d'afrontar-se amb això que no pot ser que el turisme, que és una cosa que ens encanta a tots, ara estigui tan mal vista a tot arreu, perquè genera problemes. No està mal vista perquè no ens agradi veure els turistes, no? Sinó per aquestes externalitats negatives que provoca, per la qual cosa doncs, cal actuar-hi. I abans has dit una cosa que jo penso que des de l'administració cal actuar-hi, però una cosa que és molt capitalista de passar la pilota a la teulada del consumidor, no? I allò que deia l'Ola. Però jo penso que també hem d'aprendre més a ser turistes quan anem als llocs. És a dir, a preocupar-nos més per integrar-nos dins d'aquesta societat. Costa més trencar un estereotip que un altre. Això ho deia en el vídeo, que se li atribueix a Einstein, vés a saber si era de Josep Pla. Però, i aquests estereotips a vegades pesen moltíssim, no?, sobre els llocs. I quan tu sobre Barcelona és una ciutat oberta dia i nit, en què sempre està de festa, doncs clar, quan el turista va i fa això, això és incompatible amb la vida de la gent. I quan a la gent se li posa el cap de que no, això d'aquí és el caràcter de Barcelona, la gent de Barcelona també va a treballar, i quan posa l'activitat turística entre mig d'allà on viu la gent, doncs aquí és una cosa que no, és com l'aigua i l'oli, no es poden casar. Si us sembla, que fa pràcticament una hora que estem xerrant, jo tenia una última pregunta, que és la relació entre crisi climàtica i turisme. No? Jo sé que moltes vegades, o el que estem veient ara, i fa poc va haver-hi un editorial del diari més, aquí a Tarragona Trade, que si no hi ha aigua, el turisme al Priorat, per exemple, és impossible. No? I en aquest sentit, la pregunta que us volia fer, i si podeu ser molt breus per tancar una mica i donar pas a si hi ha preguntes, és què em pensaríeu de l'afirmació que el turisme a la llarga o es destrueix allò que promociona o allò del qual viu? Perquè em fa l'efecte que tots hem parlat de regulació amb més o menys intensitat, no? I que els problemes, malgrat que sembla que hem de viure del turisme, afloren per totes bandes, no? Per tant, us volia llançar aquesta pregunta, amb el rerefons de la crisi climàtica de fons, si podem ser breus, i després ja donem pas a preguntes. Gràcies. Qui vulgui començar? No, això penso que el Pablo tot estarà molt bé, no? A veure, la crisi climàtica no és possible el turisme al Priorat, però no és possible el turisme, no és possible l'agricultura, no és possible la vida. El factor climàtic ja està afectant. Si aneu a passejar per les platges, veieu que la platja llarga no s'assembla a la platja llarga de fa 5 anys, és a dir, no cal anar molt enrere, no? O podem veure tots aquests passejos marítims en què s'hi gasten molts diners i que, bueno, aquest recurs del sol platja, doncs, bueno, serà sol i una altra cosa, però potser a la platja, jo que soc de Vilaplana, potser la tindrem més a prop, no? Sí. Això per una banda, no? I per altra banda, parlaves també de la crisi climàtica i... Sí, la idea aquesta de que el turisme al final acaba destruint allò viu, no? I això és un fenomen que ha passat molt. Hi ha llocs que s'han turistificat tant que han deixat de ser allò que eren per ser una representació d'allò que s'espera dels llocs, no? Venècia pot ser un cas que el Pau coneix molt bé, Montmartre. Hi ha llocs en què ja no és allò, no? A Montmartre ja no hi ha artistes, hi ha gent que fa d'artista i generen tot aquest escenari, aquest espectacle que la gent espera trobar en aquests llocs, no? I el turisme té aquesta cosa que canvia molt els llocs. Jo diria que la crisi climàtica i el turisme s'encontren en dues dimensions.
restriccions, hi ha una qüestió relacionada amb els hàbits de mobilitat de la gent. Confiar en un desenvolupament turístic que cada vegada més depèn del viatge de larga distància, llavors amb mitjans de transport que són un dels grans productors de carboni, clarament és una qüestió global que té repercussions locals però que no se pot lluitar amb això sense un nou consens social i polític sobre el fet, per exemple, que la mobilitat de larga distància és massa barata. I vam veure aquí una transició important entre l'arribada dels vols low cost, de les formes econòmiques de viatjar, que en el seu temps van ser una gran força de democratització del turisme, de donar la possibilitat a qui no tenia mitjans de poder-se moure, a un punt en què això ja dona pas a una reflexió sobre si tots es mou. Jo me'n recordo allò que deia el Fidel Castro, que deia el dia que tots els xinesos tindran dos cotxes, el món serà fotut. I com sempre el Fidel Castro ho deia molt clar, i ara hi som, no? Llavors s'ha de repensar també conceptes de llibertat, de possibilitats, no? Sense que, i això és la qüestió complicada, sense que això converteixi el turisme en un fenomen elitista. I això dona més responsabilitat a les administracions, a la política, de pensar en models turístics que siguin sent accessibles però que siguin regulats, limitats, que d'alguna forma redistribueixin positivament els guanys del turisme. I després hi ha la qüestió local. Jo crec que les externalitats del turisme a les destinacions, sempre una més tipus de destinacions, el món rural és la nova frontera, diguem, de la especulació i de la promoció relacionada amb el turisme. A mi m'agradaria recordar que en un poble com Gratallops la crisi climàtica òbviament tindrà la seva penjada, repercussió, però també que hi ha el 40% de l'estoc immobiliari del poble que està en Airbnb. I això és més immediat, si volem, en com funciona la societat en un lloc com aquest. Però per primera vegada hi ha la possibilitat de fer una lluita local referint-se a un marc global. I jo no estic d'acord amb tu quan dius això del formatge i que vam tractar les dimensions de la... Jo crec que la dimensió ambiental de la... sobre la dimensió ambiental de la sostenibilitat, com mínim hi ha un consens. Després que se moguin els grans sectors per fer les transicions que s'han de fer, això és una altra qüestió. Però que hi ha un consens sobre el fet que s'ha de reduir la petjada econòmica de la mobilitat, jo crec que és indudable. El problema és que no se parla de la dimensió social i cultural d'aquesta transició. Quan veiem, ahir vaig veure el diari de Tarragona, el Port de Tarragona, que fa 177 accions al seu pla estratègic per fer la transició cap a la sostenibilitat, no hi ha ni una que tingui a veure amb l'impacte social, físic, a l'espai de la ciutat i a l'impacte cultural sobre la ciutat patrimoni de la humanitat. Estan tots al marc de l'envergadura de la indústria de creuers i de l'operació de port, que va molt bé, fantàstica, però que no és l'única qüestió que s'hauria d'abordar en aquest temps. Jo ara canviaria també, em ficaria a parlar de la UNESCO i el patrimoni del material com a agència de turisme global, però no ho faré. No ho faré. Clar, jo em quedo una reflexió que feia el Jaume, que diu que el canvi climàtic ho fa inviable tot, ho fa inviable l'agricultura, ho fa inviable el turisme, ho fa inviable tot. Sí, vale, estic d'acord. Però què fem? Anem al precipici? Vull dir, anem aquí a acumular capital, anem a fer el Hard Rock, anem a fer els jocs, anem a fer
per acumular capital a uns quants i aquí anem alguns, portem a tots al precipici. I després aquí, que n'hi hagi uns que no tindran problemes d'aigua perquè la compraran, que no tindran problemes de passar calor perquè tindran aire condicionat. Això és una opció, això és cap on anem. Al precipici, amb una gent amb molt capital. La meva via és més difícil, és una altra. És mirem quines necessitats té la població, mirem quins recursos tenim i produïm el que necessitem. Durant l'agricultura tu pots dedicar, pots destinar un país a fer producció de porc a base de portar soja de Sud-amèrica amb relacions colonials, de destruir els seus sols, d'anar els teus aqüífers i d'exportar el 85 del porc, que és exportar aigua i quedar-te la merda, o pots fer una agricultura no agroindustrial, sinó de caràcter de petita i mitjana amb pagesia, sostenible i amb una relació més holística i més bona amb l'entorn. Tu pots triar, tot són decisions. Ara estan planificant perquè guanyi el capital. Hem de fer un canvi, hem de planificar perquè hi hagi possibilitat de vida per nosaltres i pels nostres fills i per la gent que vindrà. Hi ha una generació, els que ens han nascut just per nou darrere, han viscut tota la vida amb crisi econòmica i crisi ambiental cíclica. La gent, els xavals, tenen les depressions de no trobar feina, de tenir uns estudis de l'hòstia i no trobar feina, que els hi canviïn, haver de treballar de coses que no és el que han estudiat mal pagats, no poder marxar de casa als pares, de que veuen que el canvi climàtic està augmentant molt. Això no és futur, això no és manera de viure. I això ho genera, és a dir, clar, ho genera el capitalisme. Qui genera el canvi climàtic? Els parcs naturals, veiem un anunci per la tele de que les accions individuals havien generat el canvi climàtic. No, la història de la humanitat té milers i milers d'anys. El canvi climàtic comença amb la revolució industrial a Anglaterra. És quan es genera, és el sistema que està produint això i també ens produeix el nostre patiment. Aleshores, hem de fer alguna cosa, sé que és difícil, però hem de fer alguna cosa per canviar això. A mi una cosa que m'agrada a l'hora de fer el relat, al principi de la revolució industrial a Anglaterra, les fàbriques de cotó anaven amb circuit hidràulic, és a dir, anaven als rius i no contaminaven. Van deixar de produir amb aigua i van passar a produir un carbó, no perquè faltés aigua, diuen que només el 10% dels salts d'aigua d'Anglaterra estaven ocupats, que hi havia un 90% de salts aptes per ficar-hi més indústria, i ho van passar a fer un carbó que era molt més car, perquè el carbó s'havia de treure de les mines, s'havia de tot. I això va passar en 15 anys, el 1830 al 1845 es va passar de l'aigua al carbó. I això és el canvi d'una societat rural a una societat urbana, d'acumular la gent, perquè llavors el que fas és acumular tots els treballadors amb misèria i amb pobresa i tu portes el car, que és el carbó. Si algú fa una vaga, els dius, no cal que torneu, que hi ha tanta gent aquí passant gana que es ficaran. I van generar aquests monstres que són les ciutats. És evident que hi ha gent de l'àrea metropolitana, com jo els diré, no vingueu al Pirineu si estan en un lloc que no s'hi pot viure. I clar que hi ha d'haver un turisme, però llavors què fem? El capitalisme ha generat aquest desastre que són les ciutats i ara també ens han de venir a rebentar el món rural. No, jo no estic aquí per proposar que si el turisme aquest que em ve ha de ser una mica més o menys sostenible, que ja hem estat d'acord en algun moment que no existia, que això m'ha agradat. Estem pensant com hem d'organitzar la societat per canviar això. I això no ho farem des de... És a dir, hi ha un front que és a nivell institucional, però és a nivell social, que s'ha d'articular un bloc ampli que disputi amb aquestes lògiques capitalistes i neoliberals. Hem de buscar una alternativa perquè és possible viure millor, és possible treballar menys, és possible que em treballi, és possible tenir casa, és possible anar de vacances. Vull dir, llavors, jo crec que animo a tothom a treballar amb aquesta línia. Doncs, ara ja seria el torn de preguntes, si algú té alguna pregunta, i si no, a més que tingueu alguna intervenció, també hi ha un cos al davant. Hi ha alguna pregunta? Passarem... Sí? Tenies pregunta o no sé si cal la mà? No. Va semblar que no sé si cal la mà. Doncs...
Sí. Jo volia parlar del punt de vista del turista. El fet que ens agradi anar a vegades de viatge, de turisme, això no ens ha d'impedir de fer una anàlisi normal de què és el que pensa la senyora de Manchester, aquesta que li ha dit que hi ha una platja on s'està també. Aquesta senyora de Manchester l'estan enredant. Aquesta senyora de Manchester hauria d'estar còmoda i tranquil·la a Manchester, no cal que vagi a cap platja. I tot el fenomen aquest és un fenomen que, per una banda, està mogut per la curiositat de veure altres cultures i tot això que vol bé, i també està mogut perquè la gent a les cases no hi estan prou bé, els pobles no hi estan prou bé, les ciutats de Cornellà no hi estan prou a gust, i els sembla que si es mouen i van amb aquest món virtual on hi ha cambrers que te tracta com si tu fossis un marquès, o sigui, hi ha una tematització que te fa creure que tu ets el que no ets. I això es promou també des del sector públic, quan es fan inserços, es porten els vells d'aquí cap allà amb uns autobusos. Hi ha coses que també s'haurien de revisar, perquè qui ho ha dit que és tan bo que els vells vagin a Madrid a Benidorm? Potser sí, però potser estarien més bé a casa seva. Jo aniria a Manchester. Sí, no, però també hem de veure com tots nosaltres participem d'aquesta promoció. És a dir, que les institucions es fan uns esforços brutals en fer promoció dels llocs, i a vegades des de Girona es posen platges d'Austràlia dins de la promoció perquè volen generar aquest imaginari. Però avui en dia qui genera realment l'imaginari som nosaltres, amb les xarxes socials, amb el que expliquem als amics i amb el que generem amb l'entorn. I això té una força molt més gran que fins i tot el que fan les institucions. No? Hi ha llocs en què s'associen amb uns tipus de turisme que no tenen res a veure ni amb la seva cultura ni amb la seva tradició, però i a les administracions els incomoda moltíssim, però aquest estereotip que més es reprodueix a partir de la gent i del que fa és el que genera també aquest imaginari. No? Això de voler ser aquesta il·lusió, no? El turisme es mou en el marc d'allò extraordinari que surt de l'ordinari, que fem coses que realment ens fa il·lusió. I hi ha una cosa que a mi em fa pensar molt en per què passen aquestes coses, no? Que és aquesta capacitat que tenim de fer coses que fins i tot no ens tocarien. I en el turisme ho fem per celebrar, per exemplificar que passem de la zona de treball a la zona d'oci, i això d'aquí ens fa també una relació amb l'activitat molt, molt distant amb el que és la societat que ho rep. No? Estic pensant ara, per posar un exemple que abans ho comentàvem allà fora, de com quants joves hi ha que pel seu poder adquisitiu no podrien i en canvi estalvien i se'n van a restaurants d'estrella Michelin. No? I això d'aquí, si ho traslladem a les activitats de tots nosaltres, això acaba tenint uns efectes territorials molt grans, no? I hi ha tota una indústria que sap aprofitar d'aquestes il·lusions d'aquesta senyora de Manchester, de molta gent, no? Com el cinema ha generat aquestes expectatives per anar a veure les coses, com ho fa les sèries, les pel·lícules, que, bueno, que qui posa diners en aquestes coses, a Barcelona s'han fet pel·lícules només per promocionar la ciutat, no? Són instruments que s'utilitzen per tocar-nos aquesta cosa que ens és tan pròpia a nosaltres de tindre petites il·lusions per fugir del temps de treball, per cobrir-lo amb un oci que ens plagui, no? Una cosa molt breu. Molt, molt breu, eh? No, jo no podem... És a dir, No dic que ho haguis fet, però com això que dèiem de l'Instagram, no sé què, de que ens ho generem nosaltres mateixos, no podem culpabilitzar-nos ni nosaltres mateixos, ni el qui és turista, ni... No és el problema, no és la culpa del qui fa el turista. I relacionat amb l'Instagram, ens han emplenat el Pirineu de miradors, que això per mi em sembla una obscenitat, perquè com et cal un mirador a dalt de la muntanya més alta, que no és un mirador per ell mateix ja, per què has de generar un mirador i una nova atracció turística? Però és que el mirador t'hi fiquen un pal així, amb una cosa que hi fiquen, take a selfie, fes-te una selfie, i això ho paga el Consell Comarcal i ho paga la Diputació, i dius, hòstia, és que no anem bé com a societat.
Una cosa que no ha dit Inmesel i jo sí que la vull dir és que aquesta taula se va convidar al Patronat Turístic de Tarragona, al de la Diputació i a la Federació d'Hotelers i no sé què. Cap dels tres organismes tenien les agendes plenes i no podien venir. Això que ve? Ve quan algú de vosaltres parla de com sent malbarata els diners de l'administració, per mi, o dic jo, com se malbaraten els diners de l'administració ficant pals perquè facin un felci, o alguns fulletons o alguns llibres ja, que a tot color i amb unes imatges algú extraordinàries que dius, això ni un llibre d'art ho té. Com podem incidir nosaltres en això? Vull dir, tu has... Vostè ha dit que agafant el polític per la pitera, però és que a vegades no sabeu com fer-ho. Perquè són coses que semblen òbvies. Jo no ho diré d'aquí, però fa dos dies vaig veure un fulleto de les falles de València, que era com a tridimensional allò. I jo penso, les falles de València necessiten un fulleto per promocionar-se? Jo crec que no, però... Algú guanya diner, això sí, fent aquest folletó. I segurament, si ens anem a buscar, serà el 3% de no sé qui. Però aquí ja no ho fico. Sí, hola. Jo em penso que no fora bo de creure que si la gent vol viatjar fa coses... És negatiu. Ho dic perquè si tornem dues qüestions. Ja m'he dit una qüestió que em sembla important. El poble, jo soc del poble. La pagesia... Si marxat és perquè ha estat mal pagada tot això. Això és un nivell fonamental, no és perquè vulgui. Segon element, no podem tornar 50 anys enrere. En el poble de Rebeca hi havia gent que va estar 15 anys a veure el mar. Doncs vull dir, no em testa en aquest nivell. I segon, perdona, l'inserso, les persones grans tenen dret a viatjar. Hi ha hagut molta gent que no ha pogut viatjar i l'inserso pot viatjar. I això no és negatiu. Em sembla que són elements que hem de tindre present. I en quant a un altre element que és important, vull dir, ja sabem que el capitalisme és dolent, però hem de dir quina alternativa donem. I aquesta alternativa ha de començar pels pobles, i els pobles hi ha ajuntaments. Per tant, també no hem de tirar tan alt, sinó mirar, el cap d'ajuntament de pobles ha dit, els pobles que no hi ha cases per llogar, no és culpa del capital, és culpa d'aquella gent del poble, que la casa seva no la van llogar per fer més diners, no del capital. I aquí l'Ajuntament del poble hauria de fer pisos perquè la gent que vingui de fora pugui anar a viure. Ho dic perquè és més complex. Jo no crec que la qüestió sigui tot culpa des de dalt, sinó que hem de començar cada ajuntament de cada poble, com analitza la situació, com donen les alternatives que tu planteges, com se fan. En el poble de Rebeca hi ha un poblat ibèric que és el més gran d'Europa. Bueno, la gent per què hi va? Perquè allí s'ha treballat aquesta qüestió com una cosa positiva i cultural, i no és negatiu. Doncs jo ho dic perquè dona la impressió com si sempre ara la gent com viatja és dolent. No. Sisplau, no tornem a 50 anys enrere. Viatjar és positiu, si es fa bé, i es pot fer. Ho dic una mica també per situar la qüestió. Jo seré un sobre. Si visquéssim al Montcadé en Jaume dels 3.000 milions d'habitants, avui no estaríem aquí. Aquest debat no ens generaria. A mi realment el que em preocupa és la pressió demogràfica a la que estem sometent al planeta. És a dir, aquest intent, que jo el comparteixo, de normalitzar, regularitzar, d'estabilitzar els moviments turístics i els fluxos turístics, el ritme que podem, que érem 6.000 milions, que són 8.000 milions, i que molts dels que esteu aquí encara veureu 10.000 milions, és molt difícil d'aconseguir aquest equilibri i jo no ho sé com el podem aconseguir. Però sempre ens oblidem del debat de la pressió demogràfica, fins i tot en temes mediambientals. Sempre hem criticat el capitalisme per el seu creixement infinit en un planeta finit. Doncs malauradament el creixement i la pressió demogràfica aquest planeta finit tampoc el podrà plantar. Jo per contestar
clar, eh? Com jo primer, jo no dic que viatjar sigui dolent ni he criminalitzat en cap moment el turista, perquè tots ho som en algun moment de l'any o de la vida. Per exemple, Arbeca. Per mi Arbeca és un cas diferent que el Pirineu, per exemple. Arbeca, és a dir, la zona de què comentes tu de Ponent, les Garrigues, no és una societat turistificada. És una societat de caràcter rural que viu més d'una agricultura i després potser l'amenaça és de la mat i de l'agroindústria que no pas del turisme. Aleshores, el monocultiu Arbeca va cap a una altra banda, les Garrigues va cap a una altra banda. Que hi hagi una diversificació amb una entrada de turisme, doncs segurament és un cas que és positiu pel poble. Jo, quan faig aquesta crítica, em refereixo a una societat com la Pirinenca, on hi ha un índex de turistificació del 70-80%. Aleshores, per mi, això és diferent. I després, pel cas de l'Ajuntament, jo sóc regidor del meu poble, que és la Seu d'Urgell. Jo fa uns anys estava molt convençut amb la línia que posaves tu de que l'administració més pròxima era l'Ajuntament i que des d'ella es podien fer moltes coses, i això ho he anat traslladant i cada cop penso que des de l'Ajuntament es poden fer menys coses, molt ràpidament. El pressupost que ve l'Ajuntament, el 90-95% és poliesportiu, pagar la calefacció, pagar els serveis, pagar a la brigada d'obres i pagar, tens molt poc marge per fer coses. Nosaltres a l'Ajuntament del meu poble movem una inversió de 12 milions d'euros l'any. Aquest any li hem aprovat el govern del PSC, li hem aprovat els pressupostos perquè hem aconseguit que fiqui 500.000 euros amb habitatge públic. I ho hem aprovat, i orgullosos, perquè és la partida més gran que s'ha aprovat mai d'habitatge públic a la Seu, però amb 500.000 euros compres un bloc i fas 5 pisos, no fas més. I allà tenim un problema de pisos que no és de 5 famílies, és de centenars, perquè tenim una pressió demogràfica d'Andorra, que la classe popular d'Andorra no pot pagar el preu de l'habitatge a Andorra i ens baixa aquí. I nosaltres ja els estem pagant un aeroport a la Seu que envia jets privats a Andorra, que és complicat. I aleshores, per molt que et gastis els 14 milions i no et faig res més, és difícil poder solucionar el problema d'habitatge si no penses en el que hi ha. Ho pots fer d'una manera reformista, no de combatre el capitalisme, però no buscar reformes. És a dir, vale, igual aquest aeroport aquí no ens va bé perquè ens fa augmentar el preu de l'habitatge. Igual tal, igual... Ja em callo. Només ho pot, m'agradaria alguna. És a dir, jo penso que és molt important coses com ara això. És a dir, que el que podem fer, al final, un home, en una democràcia podem votar, però no n'hi ha prou a votar. Perquè al final tots els que hi ha per allí els hem posat entre tots. Els hem posat entre tots, no? Però és important recuperar també aquests moviments socials de base, més transversals, en què discutim, que debatem, que ens confrontem idees, i a partir d'aquí també canviar l'opinió social. Al final, els polítics faran allò pel que es vegin més pressionats per la gent. I ara sembla que hagin delegat la sanitat als hospitals, la seguretat a la policia, l'educació als mestres i la gestió als polítics. I hem de recuperar també aquest esperit social transversal per influir en tots els àmbits, no? I també en aquest. Jo volia tornar un moment a la qüestió de la senyora de Manchester, però reconnectant-me a la intervenció aquesta de la demografia, el problema demogràfic. El turisme modern del Mediterrani precisament ha nascut perquè algun membre de la classe mitjana i treballadora a Manchester volia anar-se'n de vacances en un lloc més amè. El problema no va sortir fins que no hi ha hagut una indústria de creixement al Mediterrani que ha vist això com un model de negoci que és depredador del lloc. Bueno, primer de tot va construir el lloc per acollir els senyors de Manchester i després ho va overconstruir o hiperconstruir per tenir més i més i més senyors de Manchester i de tota Europa. I és un problema de números, com sempre.
si venen 1.000 de Manchester a la Costa Daurada, bé, no passa res, tindrem una interlocució molt, molt bona. Si venen 10 milions, perquè és un lloc que va ser construït per acollir 10 milions, amb totes les externalitats i les inconvenients del cas, no només a Salou, sinó a tot el territori, llavors allí tenim un problema. No podem prohibir a que vinguin els altres 9 milions i 900.000. Allò que hem de fer és dir, bé, Salou funciona, o la Costa Daurada, o el que sigui, o el Pirineu, funciona socialment com un espai reproductor de vida. Si aquí la indústria turística ocupa el 5%, el 2%, sí, el 15% de l'espai, de l'activitat econòmica, etc. I hi ha d'haver instruments de regulació per assolir això. Això, òbviament, entra en conflicte amb el fet que la demanda seguirà creixent, però la demanda haurà de reorganitzar-se en funció d'allò que és disponible. Quin és el problema? Que tots els llocs competeixen entre ells i localment se creen coalicions de poder entre indústria global del creixement i capital local per ser més acollidor, més gran, més, tenir més atrocs, més aeroports, més museus, més centres etnogràfics que el teu vell. I això és una cosa que hauria de ser part d'una planificació ben feta des del nivell europeu. En canvi, el nivell europeu és el primer lloc on te diuen que hi ha llibertat d'empresa, llibertat de moviment, i si poses regulacions hi haurà algun tribunal europeu que te les anul·la. Llavors sí, hi ha un problema enorme, que no és un problema turístic, és un problema geogràfic, demogràfic, climàtic, que tornem a dir, els models de creixement econòmic que són implícits en el capitalisme liberal haurien d'entrar en crisi, i el problema gran és que les víctimes de la crisi són els ciutadans comuns. Llavors ens esperen un període molt difícil. No, a mi m'ho volia dir que l'altre dia que passant l'Agència Catalana de Turisme presenta el seu pla de màrqueting per als propers anys i ja no es plantegen el creixement del turisme. És a dir, ja, vull dir que aquesta idea ja comença a ser transversal amb els matisos, és a dir, que no els vull defensar de cap manera, no? Però ja no es planteja, i a mi hi ha un aspecte que em preocupa, no? De si convertim el turisme en una cosa exclusiva. No i exclusiva en el sentit d'excloent, que exclou a les classes populars i a les classes socials de poder tindre accés a segons quines coses. No? I aquí jo penso que també hem de canviar una mica, que té a veure amb aquesta indústria turística que competeix amb preu. És a dir, en la mesura que et fas més gran, pots tindre economies d'escala que pots oferir preus més econòmics, i això d'aquí dona accés a... més complicat, no? Però jo penso que hem de canviar aquesta cosa pel tema del valor, no del preu pel valor, per allò que es valori. Quan deia allò dels joves, els joves tenen valor a anar a un restaurant d'estrella Michelin, i encara que no puguin, o que no haurien de poder, doncs ho fan. Com convertim allò que anar a una destinació turística o a algun lloc no sigui una qüestió de preu o de poder, sinó de valor. I el valor es construeix precisament pel reconeixement d'aquestes qualitats que tenen a veure amb la sostenibilitat, que són l'ambient, però sobretot la cultura, que són aquests elements culturals i socials del lloc. No? Aleshores, hem de construir espais precisament amb valor i segurament seran menys problemàtics en aquest sentit. No? L'altre dia també plantejava que es preveu que l'activitat turística incrementarà d'aquí al 2030 un 25% les seves emissions amb gasos d'efecte hivernacle. Això no ens ho podem permetre. És a dir, que el decreixement turístic o la regulació turística és inevitable. Però també a mi em preocupa
que aquesta inevitable no faci que l'activitat turística sigui excloent, perquè penso que tothom, com deia, tothom hi ha de tindre dret i hem de construir formes en què la gent pugui accedir. Si us sembla bé, fem últimes dues intervencions, perquè ja fa una estona que som, i així tanquem. Sí, jo més que una pregunta també és una reflexió-pregunta, no? Tenim un turisme sostenible, aquesta és la pregunta no inicial d'aquest debat. Jo crec que des del punt de vista ambiental, ja socialment comencem a ser coneixedors de que no és sostenible l'actual model. A nivell social veig que també comencem a veure aquests problemes, no? Aquí a Tarragona comencem a patir, a Barcelona ja comencen unes certes regulacions molt lleugeres, però hi comencen, vull dir, és una problemàtica que ja existeix, no? A València també ja s'ha vist. Però parlem de la sostenibilitat econòmica. I jo crec que això és un punt que els que principalment estem aquí no estem potenciant realment, perquè això també és negatiu. Ells sempre ens ofereixen l'economia com la part bona, perquè ells sempre ofereixen dades macroeconòmiques a nivell d'estat, però clar, hem de baixar al nivell local territorial, i aquí entrem en unes dades municipals, no? Perquè ens entenguem, renta per càpita, producte interior brut, sí, el producte interior brut a Salou té molt turisme i genera un munt de diners, després mires, el 60% de l'activitat econòmica de Salou és el turisme i després és els municipis on viu la gent que és més pobra, que menys cobra. Llavors, tot aquest turisme realment, econòmicament, no està ajudant a nivell municipal. Vull dir, també és negatiu, però sempre ens ho venen com que és positiu. I això amb tots els sectors. En el cas dels creuers, és el mateix. El propi Port de Tarragona reconeix que cada creuerista deixa 20 euros a nivell local. Vull dir, és que les dades econòmiques no van a favor seu. I aquests 20 euros els donen al port, les dades. És a dir, realment potser seran 5 euros o 2. I això ho sabem tots. I és el que dieu, potser jo crec que políticament des de les administracions s'està primant molt la quantitat de turisme i no primem la qualitat, no? És a dir, l'eficiència de quin turisme volem. Com bé has dit, aquí és on està la línia vermella entre l'exclusió, no? Qui pot vindre i qui no. No és part d'excloure, però sí que potser hem de marcar uns límits, no? I alhora dir, doncs sí, això té un valor, té un preu, com tu has dit, una estrella Michelin, molta gent jove no hi pot, però al cap i al fi acaba estalviant per acabar en anar-hi, és a dir, és el millor fer-ho possible, però si ens costa una miqueta més, el millor no ho sé com fer aquest xip, però socialment el millor l'hem de canviar. I sobretot, en general, hem d'utilitzar molt més aquestes dades econòmiques que és que ens donen la raó, que aquest macroturisme per res no beneficia, ni econòmicament, ni socialment, ni ambientalment. Quan dieu que el turisme no ha de ser excluent, és excluent el 4% de la humanitat. On està l'altre 96%? No fan turisme? Pues potser aquest 4% ens hem de replantejar si alguna cosa... No sé si dels drets humans la llista està fent turisme, perquè millor no ho hem de fer, jo què sé, però individualment i socialment. Perquè, bueno, i això no cal. Crec que més o menys ho sabem. Som els explotadors de l'altre, no? De les dues terceres parts del planeta. Potser que ens fiquem una mica les piles en promoure que els altres puguin viure, no sé. No només puc viure jo. No sé. Jo crec que és una bona pregunta per acabar, perquè... d'aquesta discrepància entre la realitat de micro i les dades macro. Jo crec que és una qüestió fonamental en turisme. En turisme tenim estadístiques molt dolentes. És molt difícil veure en el detall què està passant en un lloc que, sobretot perquè si posem a la balança beneficis i costos i com se reparteixen socialment, hi ha moltíssims costos que no són aparents, que no se poden quantificar, que tenen més a veure amb el sentit de lloc, la qualitat de la vida, que són dades molt difícils de mesurar. Se poden mesurar quan hi ha el problema ha ocorrit. I l'indicador és la gent que s'ha desplaçat del lloc turístic. I ens trobem amb la paradoxa que hi ha els estudis que maneja la indústria de moltes administracions
que demostren que el creixement turístic produeix benestar, perquè només miren a la població que viu en un lloc en un determinat moment i fan una correlació entre el creixement turístic i el creixement de la renta. I la realitat és que aquesta població que viu en un lloc és el resultat d'un procés de substitució molt forta i de reorganització social. I estem perdent de la foto tots els que precisament primerament s'han polaritzat el versament i després s'han hagut d'anar de lloc. I Venècia és un molt bon cas. Els que se poden permetre de seguir vivint en Venècia, avui dia no és gent que viu de treball, és gent que viu d'explotació de renta immobiliària. Llavors, sí, t'ha dit un estudi fet per un economista neoliberal, te dirà, aquesta gent pot seguir vivint a Venècia gràcies al turisme, però s'està perdent de la foto tots els altres que s'han hagut de marxar. I aquesta és una qüestió molt important, perquè jo crec que hi ha moltes decisions polítiques que se basen en informació, dades, produïdes no per investigadors independents d'universitats, sinó per les grans consultores, els organismes internacionals que manegen dades d'aquest tipus. Jo afegiria a la teva llamada a la movimentació social sobre aquest tema, també una qüestió de fer emergir les dades, la informació des de la ciutadania que permeta de tenir un diagnòstic bo sobre com viu la comunitat local el creixement del turisme. Això és molt important, perquè si no les veus que informen aquest debat són sempre les mateixes, molt interessades. Molt breument, perfectament, des de l'exigir. Relacionant amb el que deies Venècia, el mateix, el procés d'aquest de substitució demogràfica i que només pot viure a Venècia qui viu de la renda del turisme, el mateix està passant a la Cerdanya, a la Vall d'Aran. Tenim pobles a la Cerdanya amb 80% de segona i tercera residència, que s'obre entre 8 i 12 dies a l'any, que és una animalada, i els treballadors de les pistes d'esquí, dels hotels, no sé què, visquen amb caravanes, i això és insostenible. I relacionat amb el de fer amb emergir dades i també una mica jo he volgut contraposar agricultura-turisme, hi ha unes dades del Miquel Puig. Miquel Puig no és sospitós de ser anticapitalista, ara és director general per Esquerra d'Indústria, ho havia sigut del Jordi Pujol i de la Corpo i històries així. Té un llibre que es diu Un bon país no és un país low cost, que compara el PIB de les Illes Balears i de Ponent, de les Terres de Lleida, als anys 80, que es trobava que el PIB de les Illes Balears als anys 80 era un 10% superior al del de Lleida, i el 2015 amb les Illes Balears totalment turistificades, una plana de Lleida, que per molt que hagi volgut fer una atracció de turisme no ho ha aconseguit, que es viu de l'agricultura, el PIB ara de Lleida, de Ponent, és un 15-17% superior que no pas el de les Illes Balears. I és una mica també per trencar amb la idea de que del mantra de que el turisme és riquesa amb el sentit que jo apuntava. I deia també el Miquel Puig una altra cosa que per mi és fonamental. Deia que la precarització extrema del treball turístic està creant una classe de treballadors pobres que són els que tindran un greuge a la seguretat social del futur. Llavors, aquesta promesa d'escalada social a través del turisme especialment, això ho pensava en funció de les societats urbanes, però ara s'estan donant les condicions per la crisi de les pensions d'aquí a 20 o 30 anys. I el PIB mesura el que mesura. Sí, el PIB no és una bona mesura de perdre amb els obrers i tot això, però hi ha un PIB molt elevat. Sí, i que... Si sembla, deixem aquí, perquè si tenc ja més d'una hora i mitja, si voleu, seguim al bar o així, però ara ja ens hem de dir mal. Només dues coses. Si teniu ganes de seguir-nos sobre el que fem, tenim un canal de Telegram, tenim un correu electrònic, ens podeu seguir per les xarxes socials. Si teniu ganes de finançar una mica aquest moviment social que, aparentment, la gent experta diu que és necessari, tenim unes samarretes que serveixen per finançar no només, diguem, el nostre moviment, sinó el moviment d'estop creuers a Catalunya, val? Que podeu tenir allà per 10 o 10 euros i més la voluntat, si voleu. Moltes gràcies per venir i esperem trobar-vos altres setmanes.